ahir en aquestes Torres dels Serrans, als peus de les Torres dels Serrans, als voltants del Vell del Túria. Recordem que el trànsit està tallat des de les 5:30 de la vesprada, tots els túnels d'accessos de Blanqueries està tallat el trànsit i al voltant de 40.000 fallers calculen les autoritats que es donen cita en este acte de la crida. Recordem que els discursos de les falleres majors són en secrets, però sí que és un moment important per a elles perquè és el moment que tenen per a adreçar-se de manera directa al món de les falles. Veiem en aquests moments el president de la Generalitat, Ximo Puig, que acaba d'arribar ací, als peus de les Torres dels Serrans. Estan ja l'alcalde Joan Ribó, les falleres majors de València, que són les protagonistes de la festa, i també el regidor de Cultura Festiva i també president de la Junta Central Fallera, Pere Fuset. Hem de dir que les falleres majors serà, diguem, la segona vegada que fan un discurs, perquè el discurs de la crida és una de les proves que fa la Junta Central Fallera quan ja s'ha triat a l'acord d'honor per a triar a la fallera major de València. Una de les proves és fer un discurs que només ho sent el jurat, però és la primera prova, un punt d'eixida per a dirigir-se a tots els valencians. Comentava recentment Rocío, la fallera major, que té el discurs preparat ja des de fa 2 setmanes. És un discurs molt emotiu i molt relacionat amb el món intern de la festa, un discurs de benvinguda a tot, a propis i estranys, i que sobretot destaca la seva emotivitat. Sabem que Rocío és estudiant de dret i que té bona memòria i diu que el porta prou preparat. També la fallera major infantil, Daniela, diu que el té molt preparat. Ella acostuma a participar en activitats de declamació en la seva demarcació i son tio diu que ha sigut un punt important a l'hora d'ajudar-la a preparar-lo. De fet, Daniela sempre ha dit que l'acte de la crida és, junt a la plantar i les mascletaes, el seu favorit. Participa en els plegues, com ha dit Patricia, i es defineix com una persona responsable, simpàtica i sempre amb un somriure, com el que estem veient esta vesprada. També volíem dir-los que això són les falles, però que la Magdalena també està a punt de caramel. La setmana que ve ja comencen els actes grans, des del dia 3 fins al dia 11, tot un seguit d'actes per a els ciutadans i els festers de Castelló i tot el món que vulgui anar a passar aquestes festes. Sí, perquè el pròxim dissabte 3 de març hi ha programats fins a l'últim dia, fins al diumenge 11, més de 250 actes, fins a la Magdalena Vítol. Ja de vesprada, dissabte de vesprada, serà cavalgada del Pregó, que recorrerà tot el centre de la ciutat. A la nit serà l'enfarolat del campanar a la plaça Major a càrrec de la pirotècnia Reyes Martí. I diumenge començarà els dies grans en la Magdalena, festa plena, amb la romeria de les Canyes, el pelegrinatge dels magdaleners fins a l'ermitori de la Magdalena. De vesprada, la tradicional desfilada de gallates. I tornant ja sí, a la crida, a l'acte que ens ocupa en aquests moments, recordar-los que ara està animant DJ Boca Chico i que d'ací uns quants minutets donarà començament l'acte pròpiament dit de la crida en este espectacle de FAM Teatre, sobretot un espectacle de mapping, que és imatges projectades sobre un escenari incomparable, com pot ser les Torres dels Serrans, imatges projectades al·lusives a la festa de les falles. Recordar-los també que avui ha sigut, sobretot este cap de setmana, ha sigut un cap de setmana intens quan a l'activitat fallera referís. Este matí han sigut les despertades i després també l'entrada davant de Sant Pau. Sí, ha sigut després de la gran despertar, una despertar que ha plenat tot el centre, tota la plaça del carrer de la Pau, carrer Sant Vicent i la plaça de l'Ajuntament. L'entrada de bandes ha corregut a partir de les 12 fins a l'hora de la mascletà, una mascletà a càrrec de la pirotècnia valenciana. Ahí tenim el hashtag CridaFalles 2018, CridaFalles 18. Totes les persones se poden comunicar a través de les xarxes socials. El món fallero continua a l'espera d'estos discursos. Recordem les falleres majors de València preparades ja per a donar el seu discurs. Estan ballant, estan soltant els nervis just abans de que comencen aquests discurs que s'han preparat durant mesos. Parlem un poc de la història d'esta crida, este acte de convidada a les falles, el tir d'eixida
tot un seguit d'actes en el calendari faller, i tot i que són nombroses les publicacions on es convida a viure la festa de les falles al llarg de la història, la primera crida de la qual es té constància, no com a tal, però sí buscant similitud amb aquesta, es va realitzar a viva veu i és l'ocorreguda en 1931. Ja ha plogut des d'aleshores. La crida ha viscut diversos emplaçaments, des de recorreguts diversos pels carrers a partir de 1931, l'actual plaça de l'Ajuntament, fins a per fi arribar a les actuals Torres de Serrans. Com dèiem, va ser un 15 de març de l'any 31 a les 7 de la vesprada i en aquells moments es tractava d'una mena de pregó que recorria els carrers anunciant la festa de viva veu. Una comitiva recorria els carrers del cap i casal a peu, en cotxes o fins i tot un any en animals, com va succeir en 1944. El primer pregó, pròpiament dit, des d'un lloc concret i no a viva veu, recorrent els carrers, seria el de 1942, just l'any de la creació de la secció especial. La ubicació, el balcó principal del consistori, que poc té a veure amb l'estructura de l'actual. Sí, aleshores se celebrava en el balcó del consistori, en el balcó de l'Ajuntament, però ara se celebra en les Torres de Serrans. La crida, o també pregó fins a 1951, com deien, es remunta per tant als anys dels inicis i la creació de la Setmana Fallera. Hi havia la necessitat de començar a ordenar la festa, tenint en compte la importància i rellevància que anava agafant les falles des de l'arribada del primer tren faller, que va ser en 1927. I el primer pregó retransmès per ràdio va ser el 1943. El nom de pregó va desaparèixer en l'any 51 per a començar a denominar-se crida. El primer allà per fi així, a les Torres de Serrans, va ser l'any 1954, però en aquests moments l'acte no se celebrava així, sinó que se celebrava a esquena del riu, amb el públic reunit a la plaça dels Furs. I l'any 1957, l'alcalde Tomàs Trenor Azcárraga va lliurar per primera vegada la faller major d'aquell any, Sagrario Fernández de Córdoba, ciutat en una crida. Des d'aquell moment, el lliurament de claus de la ciutat ha estat present en l'acte de la crida i la còpia de claus de la ciutat hem de dir que és una distinció honorífica que otorga l'Ajuntament d'una localitat a membres destacats de la comunitat o visitants il·lustres, i és per això que se li donen a les falleres majors de València. Ja saben que la tradició de l'entrega de les claus, les claus fan referència a l'entrada de la ciutat del rei Jaume I, en l'octubre de 1238. Aquell dia, el rei Morozayan, com a acte de rendició davant el conqueridor, decidís lliurar les claus a canvi que respecte el que fins ara havia passat en aquella Valencilla, on moros, cristians i jueus convivien en harmonia, respectant-se ens uns als altres en costums, tradicions, llengües i altres hàbits. Aquestes claus van ser lliurades al monestir de Santa Maria del Puig, patrona del Regne de València, i en l'actualitat es conserven, com saben, a l'interior del Museu Històric Municipal de València. L'actual ubicació de l'acte de la crida de cara al Vell del Túria data del 1989. Per seguretat, després d'un accident pirotècnic, varen pensar que era millor fer-lo a l'altra banda de les Torres Serrans, al llit vell del Túria, i també perquè més fallers pogueren veure a les seues falleres majors de València. I des d'aleshores fins avui, fins esta nit, on està ja tot a punt i preparat per a que doni començament este acte de la crida a les Torres dels Serrans. Estem constantment veient a les falleres majors de València i les seues cors d'honor, a Noelia Ibáñez Castro, Alicia Andrés Salguero, Maria Urios Martí, Estefania Mestre Garrido, Meritxell Soler Costa, Sílvia Vicent Cifuentes, Lucía Villalba Morales, Marta Sobrino Martínez, Llucia Serrano Morales, Marta Soquillo Saez, Mireia Bazaga Ventimilla i Laura Fabra Tapia són la cor d'honor de la fallera major de València. I en quant a la fallera major infantil, la cor d'honor, les 12 xiquetes que acompanyen sempre en tots els actes a la fallera major infantil de València són Aitana Gómez, Aitana Piquero, Alba Miquel, Blanca Casabant, Daniela Esteve, Lola Palanca, Marta Estornell, Maria Terol, Marina Jiménez, Necal Martínez, Paula Miquel i Vega Calvo. Ahí les veieu, estan donant suport a les falleres majors que d'ací no res van a començar el seu discurs a tot el món faller. Recordem que Rocío Gili és la fallera major de València 2018, és una xica que té 26 anys, que forma part de la comissió de la falla de la plaça de la Mercè, que pertany al sector de la Seu, la Xerea, el Mercat. Estudia el màster d'accés a l'advocacia, que ara ha hagut de deixar un poc apartat, però ja va cursar un altre, de dret i gestió del transport especialitzat en el sector marítim.
També hem de dir que la crida d'enguany és la segona ja com a patrimoni cultural immaterial de la humanitat. S'acaba la música, això vol dir que està a punt de començar la crida 2018. La música de Queen està a punt de donar pas a l'acte de l'espectacle musical i visual de FAM Teatre. I recordem, Amparo, la UNESCO va declarar les Falles de València Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat al novembre de 2016. Recorden que va ser la ciutat d'Etiòpia d'Addis Abeba i que la candidatura no només es focalitzava en la ciutat de València, sinó que inclou també totes les poblacions de la Comunitat Valenciana, d'Alacant, Castelló i València, que planten monuments fallers. Els punts que es van valorar van ser la continuïtat d'oficis tradicionals lligats a la festa, com la dels artistes fallers, o el treball de la indumentària tradicional amb la seda, la pirotècnia, la música popular, la literatura fallera, la sàtira i el teixit associatiu que assegura la seva transmissió intergeneracional. Recordem també que les falles, abans de ser triades, van haver d'esquivar algunes al·legacions sobre els problemes mediambientals per la combustió de monuments, els sorolls i alteracions per a la població, però al remat són patrimoni immaterial de la humanitat. Així, les falles s'afegien a uns altres esdeveniments culturals de la comunitat, que ja eren patrimoni immaterial de la humanitat. El misteri d'Elx, les festes de la Mare de Déu de la Salut d'Algemesí, els pobles que celebren el Cant de la Sibila i el Tribunal de les Aigües de València. A més, del territori espanyol també tenen aquesta distinció la Batu de Berga, els castells de les Castellets, les falles del Pirineu i també la dieta mediterrània. I així està tot el món faller, tots els fallers esperant que pugen les falleres majors de València i tota la comitiva, perquè ja són les 8 en punt i això està a punt de començar. Des de fa moltes hores les comissions de falla estan a peu de les Torres de Serrans esperant aquest moment que és l'inici oficial de les falles. I sembla que pot ser esta última cançó i este joc de llums ens puga avisar de que està a puntíssim de començar. Mamma mia, let me go. Beelzebub has a devil put aside for me, for me, for me. I no han parat de saltar des de les 6 de la vesprada amb la música que amenitza este preacte faller. Recordem que és un espectacle en el que anem a presenciar de FAM Teatre i que té 5 escenes diferents, totes alegòriques al món de les falles. Tindrà fragments d'un poema de Vicent Andrés Estellés, el poema Primavera Popular, i aquests són els que iniciaran l'espectacle. Veiem les membres de les Corts d'Honor i les Falleres Majors de València que, com recordem, duen un vestit del segle XVIII. La Fallera Major de València, Rocío Gil, porta un vestit de color groc i la Fallera Major Infantil porta un vestit color blanc. Molt claret, amb un gipó d'un color caldera, amb les manteletes posades a l'antiga. Bé, i d'ací no res, dijous, ja és 1 de març, ja comencen les mascletades a la plaça de l'Ajuntament tots els dies fins el dia de la crema, fins el dia de Sant Josep, el dia 19 de març.
I a partir d'ací, un muntó d'actes. Divendres 2 de març tenim la gala de l'esport i al dia següent la cavalcada del Ninot, una cavalcada que hi ha moltíssimes falles participantes i després es farà a la plaça de l'Ajuntament una mascleta de colors a càrrec de la pirotècnia Vulcano. Les falles participants de la cavalcada són Albacete Marvà, García Lorca Oltà, Santiago Rossinyol, Quart Palomar, Duc de Caeta, Alberic Heroi Romeu, Doctor Gili Morte, Humanista Mariner, Arxiduc Carles Xiva i Quart Estramurs Velázquez. I si les previsions no fallen, i segons la Junta Central Fallera, i este dissabte, dia 3, entraran les primeres peces de la falla de la plaça de l'Ajuntament, la falla municipal. Falla municipal. I diumenge el Cant de l'Estoreta. Organitzat sempre per la plaça de l'Arbre. Exactament, és un històric de la cita infantil, perquè la Fira Major Infantil tots els anys acudís a este concurs. Les recordem com és este acte que anem a veure ara de la Crida, a càrrec de Fam Teatre. Tindrà 5 parts i està concebut com un espectacle audiovisual amb mapping sobre les Torres de Serran. Diem el mapping són imatges projectades i amb una important dosi de pirotècnia de 360 graus amb l'utilització de 4 màquines elevadores que faciliten la visibilitat dels dispars, al igual que la seva espectacularitat. Hi haurà un acte d'inici amb fragments d'un poema de Vicent Andrés Estellés, Primavera Popular. Així s'iniciarà l'espectacle i estarà dividit en 5 escenes, com ha dit Patricia. En la primera serà un toc d'avís d'inici de la festa dedicat a la figura del dolçainer i del tabaleter, i estos apareixeran per donar el toc d'inici a la festa. La segona escena serà un històric de cartells fallers, de la història al present, un repàs per alguns dels cartells històrics de les falles fins a arribar als actuals, un viatge per part de les il·lustracions més iconogràfiques de les falles. Després, som tradició. Les sedes, protagonistes d'esta escena, viatgen per les Torres de Serrans per descobrir una gran sorpresa, una escena dedicada a les falleres i fallers, a la tradició i a la seda. Com a escena 4, som pólvora. Al ritme d'una mascleta, les torres seran mapejades fins al final més vibrant, una escena dedicada als pirotècnics i a la pólvora. I per últim, som art, som foc, amb la cançó Cercaviles d'Emili Someño, una falla que seguidament cremarem a través de les projeccions al ritme d'un potent piro musical, una escena dedicada als mestres fallers, a les falles i al seu esperat final, la cremar, un final espectacular per donar de nou l'inici a la festa de les falles. Sembla que la frase horari faller s'està complint, perquè sempre, quan se parla de temps faller, sempre és amb un poquet de retras. I la crida d'avui és horari faller, exactament. Recordem que este cap de setmana ha sigut un cap de setmana a la ciutat de València netament faller. Recordàvem que avui ha sigut la despertar a les 7 del matí, ben tempranera, i després a les 12 ha sigut la 15 entrada de bandes. Recordem que han participat 14 bandes de la ciutat de València, vora 1.000 músics que han omplit els carrers del centre, el carrer de la Pau, fins a arribar a la plaça de l'Ajuntament. Un acte que també s'ha considerat molt multitudinari. Estàvem este matí assistint a este acte molt multitudinari i que està agarrant molta força i que mostra el muscle que té la música en tota la comunitat valenciana, però especialment en València, perquè 14 bandes, més de 1.000 músics, han participat en esta trobada de bandes i, com sempre, acaben la plaça de l'Ajuntament interpretant tots junts el pas doble, el faller, enguany dirigit per Ferrer Ferran. I anem a anomenar-les, perquè són 14 bandes que tot el món ha de saber qui ha participat. Ha participat l'Escola de Tabal i Dolçaina de Junta Central Fallera, la Banda de Música de la Cruz Roja Espanyola de València, la Societat Musical La Popular de Pedralba, l'Agrupació Musical de Benicalap, del barri de Benicalap, l'Agrupació Musical Carrera Font de Sant Lluís, l'Agrupació Musical Gaiano Lluc, l'Agrupació Musical de Patrais, l'Agrupació Musical de Sant Isidre, l'Agrupació Musical de Sant Josep de Pignatelli i l'Agrupació Musical Santa Cecília del Grau, l'Agrupació Cultural Falla General Barroso Litògraf Pasqual i Abat, la Societat Ateneu Musical del Port i, per acabar, la Banda de Música Campanar i la Banda Associació Cultural Alegro. Totes elles
han estat desfilant pels carrers de València davant la mirada de moltíssims valencians i valencianes que han volgut acostar-se al centre de València i després han acabat, com deien, en la plaça de l'Ajuntament, on s'ha disparat la primera de les mascletades, també multitudinària de les Falles, a càrrec de Pirotècnia Valenciana, Llanera de Ranes, que també dispara este espectacle piromusical després de la crida. En aquestes imatges que veien podem veure les ganes de festa de tot el col·lectiu faller. Està esperant ja que pugen les falleres majors per a començar el discurs i que siga ja l'eixida a les falles 2018. Així estan tots. La corporació municipal també està cantant, com veuen. Fins i tot el president de la Generalitat també s'ha arrencat a cantar. Ahí tenim sobreimprès sobre les Torres dels Serrans el hashtag Falles, crida Falles 18. I a les falleres majors de València i les seues cos d'honor, esperant el moment que arribi el discurs de les dues falleres majors. La veritat és que cal estar ahí per a sentir l'emoció de tots els fallers, aquest nervi que senten abans de que s'inicien les falles i aquesta passió que tenen per a les màximes representants de la festa. Hi ha un respecte total a les màximes representants, a les falleres majors de València i a les seues corts d'honor. Ells estan per a celebrar que s'inicien les falles i per a donar-li suport i per a sentir els seus discursos que després seran molt comentats en les xarxes socials. Sí, l'acte de la crida ha esdevingut en els últims anys en un acte multitudinari. La veritat és que milers de fallers, i no només fallers de comissions, sinó milers de ciutadans i ciutadanes de la comunitat valenciana i també dels voltants, acudixen a aquest acte. La majoria dels fallers, com veiem, perquè se veuen diferents colors, és perquè van en els brusons típics de la seva falla, uns de roig, uns de groc, per a identificar-se. I, com dèiem abans, des de les 3:30 de la vesprada hi havia fallers i falleres als peus de les Torres dels Serrans. Però hem de dir que fa dècades havia d'anar vestits amb indumentària valenciana perquè hi havia un premi, era el Premi d'Activitat Fallera, i obligaven a anar a la crida vestits de valencians i valencianes. No se podia entrar sense la indumentària valenciana. Després que llevaren aquest premi, ja tot el món que volguera anar podia anar ja vestit de particular. A banda dels actes d'este matí, de les despertades, de l'entrada de bandes, també ahir va ser el primer dels castells d'este calendari de falles, el castell que va disparar una mena de castell i mascletà a la Marina del Port, un acte també amb moltíssima presència de públic. Va córrer a càrrec de Ricard Cavaller, va ser un espectacle anomenat Pirotècnia Total, que va dibuixar sobre el cel paraules de 200 metres i una senyera gegant. Era una barreja, com deien, de mascletà i castell. Va durar aproximadament uns 11 minuts i es van disparar vora 1.300 quilos de pólvora. Sí, hi hagué 3 terratrèmols, 2 verticals i un d'horitzontal, amb un final aeri amb més de 3.000 trons d'avís. Ara sí que sembla que va donar començament pels aplaudiments i per la foscor de les imatges que va donar començament l'acte de la crida 2018. D'aquí uns moments començarem a veure com les falleres majors pugen i saluden a tot el món faller. S'apaguen les llums.
vull dir que està La expectant. primavera corre per València amb l'alegria de les traques. Opulenta el cel s'obri de nit i obre els jardins de les carcasses i es torna finalment a l'hora justa una creixent selva de flames. Alegria, valencians. Alegria de València, que és oberta i popular. L'anís i el bunyol fan lliga, i el matí i els trons de Bach. Alegria, valencians. Ha arribat març a València, i sempre que arriba març, tots sentim com un glop en el cor l'alegria de ser valencians.
Ahí estem veient este final amb els 3 símbols d'enguany, la imatge de les falles d'enguany, falles de València, la imatge del foc, de l'art, de la tradició, de la pólvora. Hem vist imatges sobreimpressionades en les torres dels serrans, alegòriques al món de la festa. Hem vist els bombers, els indumentaristes a la pólvora, i ara ja tenim així a Pere Fuset, el regidor i president de la Junta Fallera. Donant-li esos besets de bona sort i ese ànim. I hem vist que en la tercera de les escenes era la sorpresa que estaven comentant. S'han vist imatges projectades de les falleres majors de València i en un moment donat han passat del vestit de particular, per així dir, al vestit de valencianes. Ara ja s'il·lumina la llotja, s'il·lumina la tribuna, de seguida les falleres majors de València, les seues cors d'honor i totes les autoritats passaran ja a aquesta llotja que s'instal·la ex professo cada any per a albergar aquest acte, i serà el moment de l'entrega de lliurament de les claus de la ciutat per part de l'alcalde de València, Joan Ribó, i després dels parlaments de la Fallera Major Infantil primer, de Daniela Gómez de Los Ángeles, i després de la Fallera Major de València. És un acte, ja veuen les xiquetes ahí, és un acte molt emocionant, especialment per a les Falleres Majors de València, que tenen l'oportunitat d'adreçar-se a fallers, falleres i a tots els valencians. I ahí estan tots els estandards alçats per a donar la benvinguda a les màximes representants de la festa. Ara és quan les comissions de les Corts d'Honor estan cridant a les falleres per a que saluden. Veiem ahí els 3 símbols, com dèiem, una pinta al mig, un cor i una espècie de gota que simula la pólvora. És la imatge de les falles 2018. I és una imatge impactant per a les falleres majors de València i per a les seues Corts d'Honor veure a tots els fallers ahí congregats. És una imatge que sempre recorden amb molta il·lusió i amb molta emoció. A més, l'oratge acompanya avui. I veiem la pancarta que la falla Plaça de la Mercè li ha dedicat a Rocío Gil, a la seva fallera major. Veiem l'alcalde Joan Ribó, ja el president de la Generalitat, escortant a les 2 falleres majors de València, que estan a punt de pronunciar les seues paraules de convidada a la festa. I darrere d'elles, les autoritats autonòmiques i municipals. Anem a sentir les paraules de l'alcalde Joan Ribó quan li fa entrega a la Fallera Major i a la Fallera Major Infantil de les claus de la ciutat. Veiem el president de la Generalitat fent fotografies del públic congregat amb el seu telèfon mòbil. I recordem que els discursos són secret. Ells són discursos, òbviament, d'elaboració pròpia, que estan custodiats celosament. Anem a sentir a l'alcalde. Fallers i falleres, valencianes i valencians, a les portes de la primavera, la ciutat de València es prepara per viure amb alegria la nostra festa gran. És el moment de compartir amb tota la humanitat les falles, una festa oberta, diversa, plural i inclusiva, com la ciutat que la celebra, com els ciutadans i ciutadanes que cada any la feu possible amb el vostre treball i la vostra alegria. Per això entreguem avui la clau de València a les nostres falleres majors, ambaixadores de les falles. Amb aquesta clau
obrireu les portes de la nostra festa i de la nostra ciutat a tots els visitants que vulguin compartir durant uns nostres dies els nostres cors. Falleres i fallers, valencians i valencianes, escoltem les nostres falleres majors. Xiquets i xiquetes de tot el món, des de les nostres Torres de Serrans de la ciutat de València i en nom de tots els fallers i falleres infantils, tinc l'honor i el privilegi de convidar-vos a fruir de la nostra festa. A conèixer l'hospitalitat de tots els valencians i a sentir l'alegria i felicitat de totes les comissions infantils, perquè ja estem en falles! Com encenent una metxa, els actes fallers lluiran de barri a barri per tota la ciutat. Per això, la meua cor d'honor i jo vos demanem que gotzem màxim de cada moment i obrigueu les portes dels vostres casals a tots els xiquets i xiquetes del veïnat. I junts participeu en convivència i solidaritat per a fer de les falles la millor festa del món. Fallers i falleres infantils, gràcies per l'esforç i l'implicació de tot un any d'activitats, demostrant dia a dia que ser faller és la millor extraescolar. Perquè les falles som teatre, som balls regionals, som declamació, som playbacks, som presentacions, som cavalcates, som foc, pólvora i tradició. I aixina, en uns dies, tornarem a plantar falles infantils, mantenint la flama i l'esperit dels nostres antepassats, orgull de la xicalla quan demanava els trastos per a la falla, perquè nosaltres, els xiquets, som futur, però també som història de nostra festa. I en la mateixa innocència i il·lusió anem a fer tots junts que el món sencer escolte la lletra del nostre himne faller, la cançó dels nostres arrels, nostra volguda cançó de l'estoreta. Per ahí a una estoreta belleta pa la falla de Sant Josep, jo per més que siga la tapa hora del Visca les falles infantils! Valencians i valencianes, falleres i fallers,
fallers! Ens trobem davant de les majestuoses i engalanades Torres dels Serrans perquè estem a hores de transformar la nostra ciutat en art, música, llum i soroll. Per això anem a obrir aquestes portes per anunciar al món que ja estem en falles. És l'hora de disfrutar de la nostra ciutat, de la nostra festa i de les nostres tradicions, de veure per fi plasmat al carrer les creacions de tants i tants professionals que treballen durant tot un any en l'ombra. I sos artistes fallers que poden per fi plantar les seues obres d'art. I sos músics que ens fan desbordar alegria amb les seues notes musicals. Els pirotècnics que ens despleguen tota la pólvora per tal de que puguem disfrutar del soroll dels masclets. Els indumentaristes que trauen hores d'on no n'hi ha per tal de que puguem lluir la nostra rica indumentària valenciana. I és l'hora de contagiar els que venen de fora de la inexplicable devoció per la nostra Mare de Déu, la meua Marita, que ens il·lumina i ens guia cap a una convivència fallera on preval la igualtat i la tolerància. Com enguany tinc el privilegi de ser la vostra fallera major, m'agradaria que tots junts lluitaren per un món on siguem socialment iguals, humanament diferents i totalment lliures. Perquè en la nostra festa la dona té un paper clau i fonamental. Així teniu el millor exemple del que estic dient. 12 dones valencianes i falleres, dones del segle XXI, representants d'una festa que combina tradició i modernitat. Una festa reconeguda per la UNESCO gràcies a vosaltres, els fallers, que amb el vostre esforç, la vostra dedicació i el vostre treball sou el motor fonamental de la nostra festa. Però, fallers, m'agradaria fer-vos una petició. Obriu els vostres casals per acollir a tota la gent que ve il·lusionada a veure les nostres falles. Que tota aquesta gent tinga l'oportunitat de conèixer com som els valencians. Amables, treballadors, hospitalaris, honrats i, per damunt de tot, solidaris. Un poble que defensa la seva història i les seues tradicions, que se sent orgullós de la seva identitat i de la seva rica llengua valenciana. I sa llengua que compartim amb tots els pobles de la nostra comunitat. Gràcies a les juntes locals perquè treballen amb nosaltres, colze a colze, per fer més grans i internacionals les falles. No vull acabar sense enviar un missatge d'agraïment a tots els cossos i forces de seguretat
perquè un any més es permetran disfrutar de la millor festa del món en pau i harmonia. Valencians, fallers, gent de tot el món, alceu els vostres estandards, tan alt com pugueu, per a que apleguen els que ja no estan amb nosaltres. Crideu ben fort en mi, visca València i visquen les falles!
Amb els himnes posen punt i final a este acte de la crida. Recordar les paraules de la fallera major de València, Rocío Gil, que ha fet un homenatge a tots els professionals que treballen per al món de la festa, els artistes fallers, els músics, els pirotècnics, els indumentaristes. Ha parlat d'igualtat i tolerància, ha dit que els valencians i les valencianes som iguals, diferents i lliures, i ha fet menció especial a l'importantíssim paper que la dona té en el món de la festa, i com a prova totes les xiques i xiquetes, les 26 membres de les Corts d'Honor i les pròpies falleres majors. Les falles que combinen tradició i modernitat, i ha fet una petició: obrir els casals per acollir a tot el món i ser solidaris. La millor extraescolar s'ha qualificat Daniela Ser Faller, amb l'aprenentatge del teatre, la declamació, els playbacks, les cavalcades. Un discurs, el de Daniela, fallera major infantil a València, dedicat exclusivament al món infantil. Els ha convidat a conèixer l'hospitalitat dels valencians i les comissions infantils, i sobretot a obrir les portes als xiquets del veïnat. Com a anècdota, ha cantat la cançoneta del cant de l'Estoreta i li ha donat així una nota simpàtica i innocent i molt infantil. I la veritat és que les dos han repetit la mateixa frase i tan volguda sentida esta vesprada, i és que ja estem en falles. Han sigut els discursos que han posat punt i final. Després la pirotècnia valenciana de Llanera de Ranes ha posat el punt pirotècnic a este acte de la crida, i ara ja les autoritats i les falleres majors abandonen el balcó. I per la nostra part també ja és moment de posar punt i final a esta retransmissió de la crida de les falles 2018. Ha sigut la primera retransmissió per streaming i comentada d'Apunt Mèdia. Des d'avui hi ha tot un seguit d'actes programats per a les falles, dels quals els mantindrem puntualment informats. I ja saben que la Magdalena de Castelló està a punt d'arribar. El pròxim dissabte, la cavalcada del pregó. Res més des de les Torres dels Serrans. Bona nit i bones festes.